Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, 22 de novembre, obrim la segona part del Bon Dia Tarragona. Després de repassar l'actualitat del matí, obrim aquesta segona part sempre, o gairebé sempre, amb temps d'entrevista, en format d'entrevista. Avui, per recordar que s'apropa la data del 30 de novembre, la commemoració, el dia que commemorem a Tarragona la declaració de patrimoni mundial. D'això ara fa precisament 21 anys. Va ser el 30 de novembre de l'any 2000. Així que, en fi, aprofitant aquesta data, avui volem repassar, volem analitzar diferents aspectes sobre l'estat del patrimoni de la ciutat amb el seu màxim responsable polític, el regidor, el conseller de patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona, Herman Pinedo. Senyor Pinedo, molt bon dia. Molt bon dia, què tal? Doncs aprofitarem per repassar d'alguna manera l'estat dels monuments, l'estat del patrimoni de la ciutat, però d'entrada li pregunto per segurament l'episodi que ha estat més polèmic i més lamentable d'aquest any en matèria patrimonial a Tarragona, que ha estat tota la polèmica, ho recordaran les persones que ens escolten i que ens veuen, la polèmica al voltant de la Bastida i dels forats que es van fer a la Torre Minerva i que es van descobrir a l'estiu. Vostè va anunciar, l'Ajuntament va anunciar que hi hauria una investigació, que hi hauria un estudi per veure realment què havia passat, quina era la responsabilitat de l'empresa o dels tècnics municipals o de l'Ajuntament. S'ha arribat a alguna conclusió? En quin estat es troba aquest estudi? Encara no, i s'està estudiant encara. Per tant, anem molt gens, això és veritat, i ho lamento moltíssim perquè s'hauria d'haver esbrinat ja el que va passar. Ara bé, vam posar el cas en mans de la Fiscalia, estem estudiant des de l'Ajuntament, en mans dels serveis jurídics de l'Ajuntament, què va passar en aquell moment. Per tant, s'està treballant lent, insisteixo, i ho lamento molt i demano disculpes a la ciutadania per això, però esperem que aviat, molt aviat, tinguem resultats d'aquests anàlisis que estem fent i bueno, que sapiguem què va passar. Per començar, això va ser un atemptat contra el patrimoni, per tant, un fet gravíssim, gravíssim, que no pot tornar a passar a la ciutat de Tarragona i que, per tant, espero que aviat tinguem notícies de, o informacions de què va passar concretament. Això no és un tema que es porta des de patrimoni, evidentment no podem investigar nosaltres, sinó que es porta des dels serveis jurídics de l'Ajuntament i, per una altra banda, està en mans de la Fiscalia, com deia. Per tant, hem fet la nostra feina de posar el cas a una investigació, però encara no tenim resultats. La imatge que en aquest sentit ha projectat el patrimoni de Tarragona no és gens adequada i suposo que vostès, com a responsables polítics, confien en que això no torni a passar. Li asseguro que mentre jo estigui aquí no tornarà a passar. Ara bé, hem de tenir molta més cura amb el patrimoni i hem de treballar molt més conjuntament amb altres administracions. Per tant, què hem fet o què jo personalment, de què em vaig adonar en aquell moment? Que calia treballar molt més amb URB, amb ICAC, en Generalitat, han estat per posar en comú el que feien a l'Ajuntament a nivell de patrimoni i trobar solucions comunes als problemes. No pot passar el que va passar a Minerva, que és que l'ICAC, la URB, no sabien, per exemple, el que estaven fent a la Torre de Minerva. Això, assumeixo, diguéssim, les responsabilitats, però no és un problema només meu, sinó un problema d'Ajuntament que hem de solucionar. Per tant, hem de treballar com a Ajuntament, i el que vingui després, perquè al final jo marxaré i vindrà un altre polític, el que vingui després tingui, diguéssim, un escenari de treball comú que serveixi per, al final, fer el que importa, que és conservar i protegir el patrimoni. Molt bé. Doncs estarem pendents en les properes setmanes, a veure si és possible tenir aquesta investigació, el resultat d'aquesta investigació sobre l'episodi lamentable de la Torre de Minerva. Li plantejo altres qüestions. Ara de seguida parlarem, bàsicament, i repassarem, d'alguna manera, farem un mapa dels monuments patrimoni mundial, però abans també li pregunto, perquè la setmana passada es va anunciar, vostè va anunciar, a través del Diari de Tarragona i a través de Twitter, que hi hauria una reforma i una reobertura molt important del Fortí Sant Jordi, que per cert arriba aquest anunci una mica en un cert debat ciutadà sobre què fem amb la plataforma del Miracle, que està situada allà al costat. A veure, expliqui'ns exactament quina és la proposta que fan des de l'àrea patrimoni pel que fa al Fortí de Sant Jordi. Plataforma Miracle i Fortí de Sant Jordi són temes totalment diferents. Per tant, Plataforma Miracle és un tema diferent que no parlarem avui perquè, primer, que no és un tema meu i segon, que és un tema molt més complex del Fortí de Sant Jordi. El Fortí de Sant Jordi és un espai molt bonic, patrimonial, un fortí del segle XVIII, que tenim tancat des de fa 20 anys. Per tant, jo vaig anar un dia corrent, no? Anava corrent per la platja del Miracle i tal, i vaig assumar-me al fortí i vaig veure que això era un espai buit, ple de vegetació, evidentment, però que estava, diguéssim, un espai favorable per fer qüestions de cultura, patrimonials, actuacions, el que sigui. Llavors, escolteu, jo vaig pensar,
per què no obrim això? Vaig una mica començar a investigar, vaig esbrinar que això s'hauria intentat obrir fa 20 anys, més o menys, però no es va aconseguir al final, i vaig proposar dins de l'àrea de patrimoni un projecte que consistia en dues coses principals. Per una banda, acondicionar això, és a dir, netejar i garantir la seguretat d'això, instal·lar elements de seguretat, i després, de cara a aquest estiu 2022, poder obrir amb... per fer concerts, per fer actuacions, per fer el que sigui. A més d'això, instal·lar doncs, uns bancs, fer d'aquest espai un espai més amable. I té pressupost, encara que sigui petit, i encara que l'actuació no sigui gaire important, hi ha pressupost per fer? És que ja ho estem fent. Hem trobat pressupost d'enguany, per tant, ja s'està fent, diguéssim, aquesta netella ja s'ha fet, ara estem desenvolupant el projecte, la redacció del projecte del que s'ha de fer exactament, però bueno, al final l'objectiu és convertir aquest espai en un espai més amable, obert a la ciutadania. Per tant, el missatge principal i el que voldria jo deixar, no, en aquesta legislatura també, és recuperar espais patrimonials per a la ciutat. I aquest és un principal i clau, i jo crec que la gent gaudirà molt d'aquest espai. I es tractaria d'obrir-lo per fer activitats concretes, no de tenir-lo obert permanentment o de fer visites guiades, sinó bàsicament per fer concerts o altre tipus d'activitats. La idea seria tenir un espai com el Parc Sant Rafael, és a dir, un espai obert al dia, durant el dia, a la nit tancat, i amb la possibilitat de fer concerts, activitats i fins i tot no fer res, que estigui obert perquè la gent vagi a llegir un llibre o el que sigui, o mirar el mar. Per tant, insisteixo, recuperar un espai perdut per a la ciutat. I aquesta és la clau per mi del segle XXI. Obrir espais a la ciutat, recuperar espais, fer espais accessibles i sostenibles, i aquest és un, diguéssim, fundamental. Ara que ha apuntat de passada en aquesta resposta i ha anomenat el Parc de la Ciutat i la Quinta de Sant Rafael, aquí recordem també que precisament aquest 2021 es va anunciar que de cara al 2022 s'intentaria fer un projecte que inclouria la renovació del Parc de la Ciutat, però també començar a estudiar què fem amb la Quinta de Sant Rafael, l'edifici modernista que està tancat també des de fa dècades. Amb això s'ha avançat des de l'àrea de patrimoni o des d'alguna altra àrea de l'Ajuntament? S'està ja redactant algun projecte? S'està redactant des de l'àrea de patrimoni, i de fet el que em van dir és que bueno, les primeres novetats les tindríem a final d'any. Per tant, entenc que aviat ens arribaran notícies. Ara bé, el que hem de fer a la Quinta, la Quinta és un edifici abandonat, molt petit, per tant no es deixa per a qualsevol projecte, per tant, és que, insisteixo, és molt petit i això s'ha de deixar clar. El que hem de fer és el mateix que parlava de la Fortí de Sant Jordi, fer un projecte de recuperació, evidentment serà molt més car, perquè al final parlem de la rehabilitació d'un edifici, però fer un projecte que permeti recuperar aquest edifici per a la ciutat. Amb un ús públic, el que sigui, o no, ja veurem, però sobretot recuperar l'edifici per a la ciutat i que aquest edifici sigui el centre del parc de la ciutat. Per tant, que sigui no només un edifici, un bolet allà al mig, sinó un edifici que doni vida al parc, i no només al parc, sinó a aquesta part de la ciutat. I com creu que es dona vida? És a dir, vostè o el govern han parlat ja d'alguna proposta concreta? Perquè, clar, es pot donar vida al Parc de la Ciutat des de la Quinta de Sant Rafael de moltes maneres. Quin ús creu que seria el millor? O encara no ho han decidit? El que està clar és que el projecte de la Quinta no només pot incluir a la Quinta, sinó al parc sencer. Per tant, estem treballant des de diferents àrees, educació, parcs i jardins, urbanisme, patrimoni, per reconvertir aquest parc de la ciutat i l'edifici que sigui el centre d'aquest parc de la ciutat, però que no només sigui l'edifici. Llavors, s'està treballant en això, tenim diverses propostes, encara s'estan treballant, i el que sí que li puc dir és que ara mateix s'està treballant el projecte de rehabilitació de la Quinta, que ja tenim un projecte de l'any 2011, si no recordo malament, que ja estava fet, per tant s'ha actualitzat, però bueno, ja el tenim unes bases, i la idea per mi seria, abans que comencin les obres, perquè això s'ha deixat molt clar, les obres potser comencen a final d'aquest any, 2022, però no estarà acabat aquesta legislatura. Però la idea seria poder obrir abans per visites, per exemple, o per fer actuacions de recreació històrica. Per tant, començar a donar-li vida a aquest edifici, encara que no estigui acabat, doncs es podria fer. És a dir, que la idea inicial seria que d'aquí un any, per exemple, abans que acabi el 2022, poder tenir en marxa les obres de rehabilitació, no?, de l'edifici. Espero que sí. Treballem per això. Molt bé, parlem de més qüestions. Parlem, com dèiem, de la Declaració de Patrimoni Mundial. Ara, el 30 de novembre, farà 21 anys, i ens agradaria avui amb Armand Pinedo, d'alguna manera, repassar i situar-nos una mica en aquests monuments que tenen la màxima distinció de la UNESCO. Li proposo començar per l'amfiteatre, que ha estat durant molt de temps tancat, però ara ja ha començat a reobrir per fases. Quina és la situació i quines són les previsions de l'amfiteatre? Comencem pel difícil, comencem pel complicat. A veure... Bueno, déu-n'hi-do, ara li preguntaré per algunes altres, però... Vale, vale. Vostè considera que aquest és el més complicat? Sí.
Sense dubte, perquè amb l'amfiteatre tenim com a ciutat un repte. L'amfiteatre, que quedi molt clar, que qui m'estigui escoltant, tenim un projecte a 10-20 anys. Per tant, no és un projecte que es farà immediatament aviat o que no s'acabarà aviat. Anem treballant, però això no s'acabarà en 4 ni en 8 anys. Per tant, necessitem un compromís com a ciutat per recuperar bé i fer les coses bé l'amfiteatre, per començar. Què hem fet? Doncs primer, van tancar l'amfiteatre el 2019, setembre, perquè hi havia problemes de seguretat. Això va ser el primer que van fer, perquè vam rebre un informe que deia que l'amfiteatre no era segur, per tant van tancar l'amfiteatre. Va estar tancat un termini de 2 anys gairebé, al final vam obrir a l'agost de 2021 i va tancar el setembre de 2019, 2 anys gairebé. I què van fer en aquest termini, no? En aquest temps? Doncs, primer de tot, garantir mitjançant 4 actuacions la seguretat de l'edifici, que no era segur, per tant, era un perill evident per a la ciutadania, i després, diguéssim, recuperar una mica els accessos i els sistemes hidràulics de l'amfiteatre. Una mica aturar el cop del que passava a l'amfiteatre. Ara què falta? Doncs falta tot. La resta. Falta tenir un plan director que ens digui què s'ha de fer a l'amfiteatre, no només a nivell d'obra, sinó també a nivell de funcionalitat del monument, que ens digui com ha de ser l'amfiteatre en 20, 30, 40 anys, per tant, un projecte a llarg termini, i falta doncs fer actuacions que no són tan urgents o que no eren tan urgents en aquell moment, però que continuen sent urgents, com la esquerda, la gran esquerda de la grada reconstruïda que tenim, o encara el problema de les grades fixades a la roca. Per tant, encara s'ha de fer molt, es necessiten molts diners, i per tant també estem buscant col·laboracions amb Generalitat, Estat, etc., perquè no tenim. Al final parlem de que qualsevol obra petita a l'amfiteatre són 100.000 o 200.000 euros. Per tant, necessitem també inversions, però bueno, ara estem treballant en aquesta esquerda que tenim a la grada reconstruïda, a veure si podem donar la solució al 2022, i després en el pla director. S'ha de fer un pla director. Aquest pla director l'ha de fer l'Ajuntament? Ho ha d'encarregar l'Ajuntament juntament a la Generalitat. I, per tant, anem cap a això i que ens diguin què s'ha de fer. Tenim un pla director de muralles que ens diu, encara que no s'ha desenvolupat el que s'ha de fer, doncs necessitem, important, necessitem un pla director de l'amfiteatre. Ara bé, insisteixo, això no pot dependre del color polític. Per tant, ha de ser un compromís de ciutat. De moment, a les grades no s'hi podrà accedir. De moment no, fins que l'esquerda aquesta molt gran, que és visible des del monument, no s'arregli. Per tant, encara no. I això va per llarg. Bueno, veurem. No, ho hem de reconèixer, que això no és una qüestió de 2 mesos. Ja tenim la solució, ara falta doncs, tot aquest procés de redacció de projecte, contractació, etcètera, etcètera, que pot trigar un any perfectament. Citava aquest pla director de l'amfiteatre com una necessitat. Hi ha un pla director de muralles que també ha citat. Parlem de les muralles en general. Bé, aquí es van fent obres o actuacions, millor dit, en diferents fases i en diferents moments. N'hi ha de previstes pels propers mesos, pel proper any? Bueno, hem fet. De fet, aquest any hem impulsat un protocol pioner a nivell de Tarragona i a nivell també de Catalunya, si no m'equivoco, crec que s'havia fet en la Sagrada Família, en Barcelona, de inspecció i manteniment, és a dir, de prevenció absoluta d'un monument històric, i ho van fer a la muralla, en un tram, és veritat, el tram que va des de la via de l'Imperi Romà fins al Fortí Negre. Vale. Què hem fet? Doncs, una mica el que deia abans, aturar el cop, inspeccionar, netejar el que era perillós, per tant, no tindrem més problemes de caigudes de pedres en un termini llarg, per tant, això era importantíssim que se fes. I després, el que hem fet ha sigut aplicar mesures de conservació per a la muralla. Ara bé, hem fet un tram que ha costat al voltant de 50.000 euros més o menys, ara falta seguir per arriba i continuar amb els següents trams. Pensem que tenim un monument grandíssim que és un quilòmetre gairebé i mig de muralles. El cost aproximat de la recuperació de totes les muralles, és a dir, del quilòmetre i mig que comento, és 1,5 milions d'euros. ¿Vale? Per tant, anem començant no una mica a treballar. Jo al final el que m'agradaria dir, perquè una mica, i si em permets, com a resum del que he plantejat per aquesta legislatura com a responsable polític, és centrar-nos en la conservació i recuperació del patrimoni.
no farem grans projectes com els edassos, que ara parlarem, no farem grans històries d'aquestes que no tenen cap molt de sentit per a la ciutat, sinó invertir en conservació i recuperació. Per què? Perquè al final d'això es tracta, de que si el patrimoni està ben conservat, la gent vindrà a Tarragona. Ja que ho ha citat, li anem a preguntar, però en fi, m'ho ha posat en safata. Plaça dels Sedassos, perquè aquí també sembla un altre bolet que tenim, a més, en un lloc emblemàtic de la ciutat. Allò, es va fer l'actuació que es va fer, però continua tot allò tancat. Què hem de fer allà? Mira, miri, tot això, i sóc el responsable polític de patrimoni, i ho assumeixo, el que diré, però diré la veritat perquè ho penso. És un desastre. És un desastre. Qui va pensar això no va pensar bé les coses. Vam gastar de diners públic 250.000 euros de moment en aquesta obra que no ha servit per res i que no té cap sentit allà. Jo soc historiador, soc arqueòleg i entenc com a professional del gremio que no té sentit aquesta obra. I és que a banda no para de donar problemes, perquè ara el problema que tenim, bueno, ho tenim des del principi gairebé, però ho continuem tenint, és que no compleix l'obra les mesures de seguretat oportunes perquè estigui oberta permanentment. Llavors, només es pot obrir amb vigilància, per un acte, per qualsevol cosa. Llavors, com projectem una obra que no compleix les mesures de seguretat? Això, que sabia, perquè és una qüestió de mesures de mides, de baranes i tot això, això se sabia quan es va projectar el projecte. Això és responsabilitat de l'anterior govern? Això es sabia. Quan un arquitecte diu que hi ha unes mesures tal, doncs se sap, per exemple, les mesures de seguretat diuen que no pot caber el cap d'un nen petit per una barana. Aquí tenim baranes d'un metre de forat, no? Uh-huh. No compleixen les mesures de seguretat. O les mesures, diguéssim, necessàries. Llavors, no sé si va ser responsabilitat de l'anterior govern, però que això és un nyap importantíssim, que ens l'hem de menjar perquè depèn d'una subvenció que vam rebre, si te recordes, i llavors no es pot desmuntar fins que passi un termini, em sembla que són de 5 anys, fins que des de que s'ha construït l'obra. Llavors què fem? O què vol fer? O ho deixem de moment tal qual fins que passin 5 anys? El que he dit sempre, ara farem i intentem programar activitats per, diguéssim, donar-li vida a aquest espai, però sempre vigilades i controlades. M'explico? És a dir, que l'obriria puntualment per algun tipus d'activitat, tipus què? Ho farem. Concerts, monòlegs, qualsevol tipus d'actuació, teatre... Però, clar, és que no podem ara mateix deixar-ho així obert permanentment. I això és un problema que tenim, molt seriós, però, bueno, al final, jo em pregunto, això es sabia quan es va projectar el projecte? No ho sé. Deixem la plaça dels Sedassos, però ja al costat tenim una altra plaça fonamental, simbòlica, molt important, representativa de la ciutat. Allà comença una gran operació, que també és a mig i llarg termini, al voltant de la plaça del Paiol. Ja han començat tota una sèrie d'obres que afecten doncs, diferents espais. Què ha de ser la plaça del Paiol en el futur? La plaça del Paiol, per mi, Herman Pineda, opinió personal, ha de ser... Concretament, l'edifici de Calagapito ha de ser el nou Museu d'Història de la Ciutat. Això és un projecte que no està fet, que està al meu cap, però m'agradaria moltíssim, perquè la ciutat necessita un museu d'història de la ciutat, una seu, diguéssim, a nivell de museu. Ara tenim la Casa Castellà Arnau, que fa les vegades de museu, però que no és, diguéssim, una seu com té, pot ser Barcelona. Som una ciutat patrimoni mundial. Per tant, a la ciutat, què li faltaria a nivell de patrimoni? Un museu d'història de la ciutat seriós. Per mi, la meva il·lusió seria aquesta. Ara bé, què estem fent? Doncs una obra d'un milió, gairebé 300.000 euros, per recuperar i rehabilitar la façana i l'estructura d'aquest edifici, que caia. Important. És que, quan parlo de patrimoni, hem de ser conscients de que el patrimoni només són unes pedres que estan allà posades i ja està. No, no. És un patrimoni que s'ha de cuidar, que s'ha de conservar, que s'ha de garantir la seva seguretat. No només la de la ciutat, la ciutadania, sinó també la del patrimoni. I això no s'estava fent. Les partides fins fa 2 anys eren de 0 euros per a conservació de patrimoni. Per tant, doncs això, ara el que estem fent és invertir moltíssim diners, ens faltaria molt més, però bueno, en obres de conservació i recuperació. Ara bé, l'obra, doncs, la plaça del Paiol ha de ser el centre d'entrada pels turistes que arribin a la ciutat de Tarragona. Entren per Portal del Roser, veuen Calagapito, veuen el Port de Tàrraco, i des d'aquí, que en el Port de Tàrraco les explicarem una mica
què era la ciutat fa 2.000 anys, doncs comencen la visita a la ciutat. Porta Tàrraco, que estarà, la Porta Tàrraco, que estarà a la volta del Paiol. La Porta Tàrraco estarà a la volta del Paiol perquè així vam desenvolupar el projecte. I a Cala Gapitu, ara el que s'està fent és, com diu vostè, les obres de rehabilitació, no?, perquè l'edifici no caigui. Exacte. Això, quan durarà? Un any? Dos anys? No. Això té una durada de 8 mesos d'obra, per tant, va començar a l'octubre, parlem de que el... abril, abril, maig, pot ser al juny, ha d'estar acabat perquè, importantíssim, el Porta Tàrraco ha d'estar, així ho diu la subvenció, acabat l'octubre de 2022. Per tant, en quan acabi l'obra de Gapitu, que tenen 8 mesos, entrem ja a estar al Porta Tàrraco. I vostè el que diu, o el que planteja a nivell personal, és que creu que cal a Gapitu, un cop el tinguem rehabilitat i assegurada la seva estructura, és que a mig i llarg termini hauria de ser el museu de la història de la ciutat. Per mi sí. Per mi sí, perquè jo crec que és l'edifici, el millor edifici que tenim a la ciutat. Abandonat, me refereixo. Casa Canals i Casa Castellarnau, amb tots els problemes. Un reportatge del company Rafa Marracé de Porta Enrere denunciava fa uns dies l'estat. Sí. Què n'ha de dir? Perquè és veritat que les cases tenen, estan obertes al públic. Estan obertes. A més, Casa Canals és la seu del Centre d'Art Tarragona, reben visites, es fan activitats culturals, però l'estat és millorable? Les cases, primer de tot, són segures. Sempre són segures. Segon, evidentment, s'ha de fer actuacions de rehabilitació en determinats llocs. Això és evident, però són segures. El que passa és que, bueno, al final, la realitat és la que tenim. Tenim recursos limitats. Per tant, hem començat per patrimoni mundial, però falta molt per fer. Entre altres coses, les cases nobles, que, evidentment, no podem tenir en aquest estat. I jo, personalment, demano disculpes, però és que no ho donem per més. Per tant, som conscients de que hi ha, diguéssim, problemes d'humitats, alguna esquerda que estem controlant, per tant, no són esquerdes que no vigilem, sinó que estem controlant, però encara no hem pogut, diguéssim, tirar endavant un projecte de recuperació de tots aquests espais. Falten diners. Per tot arreu, però hem invertit moltíssim. Tenim aquest conveni amb la Generalitat també, que serveix per aportar diners al patrimoni mundial, hem invertit moltíssim e invertirem més, perquè ara el que queda de governabilitat, no? de la legislatura, invertirem més, però falten. Però i aquests diners poden venir, o han de venir de la Generalitat i de l'Estat? Poden venir de subvencions privades? Poden venir d'Europa? Busquem diners de tot arreu. El que passa és que costa que arribin. Per tant, bueno, anem treballant en aquest sentit. Posem el que podem des de l'Ajuntament, però faltaran molts. Mira, jo per aquest pressupost 2022, que ja veurem qual és la proposta definitiva, perquè tenim problemes també de recaudació, perquè tenim problemes d'ingressos, jo vaig pressupostar 3 milions d'euros. Segurament no els tindré i, bueno, hauran d'esperar. Però és que, clar, al final falten diners. Llavors, tenim aquesta situació i anem treballant com puguem. Vaig acabant. I allà sí, al costat de la plaça del Paiol, allà a l'antiga audiència, ara fa pocs mesos es recuperava i s'obria el que coneixem com l'escalinata de la Torre dels Advocats. Sí. Allà, però, no hi ha cap senyalització. I això li pregunto perquè crec que s'engega ara precisament un concurs per licitar una nova senyalització dels monuments. Esta licitació, la instal·lació de la nova senyalització de Tarragona, que això implicarà canviar totalment. Això va ser una de les primeres propostes que vaig fer a l'arribar. Hem trigat 2 anys, per tant, l'Ajuntament va una mica lent, però bueno, que és canviar tota la senyalització de la ciutat a nivell patrimonial. Si la ciutat és un museu, perquè així ho entenc, hem d'explicar bé la ciutat i hem de donar la imatge de museu seriós. Per tant, aquests cartells vermells que tenim a la ciutat, que estan rebentats, doncs aniran fora. Tindrem nous colors de museu corporatius, tindrem nova imatge de museu, tindrem nous cartells, tindrem nova informació, per tant, redissenyem tota la informació que donem a la ciutadania a nivell de patrimoni. Ara surt a contractació, per tant, a veure les empreses que es presenten, hi haurà una oferta guanyadora, proposta guanyadora. I fabricació i col·locació de les senyals. Però canvi de color, de logo, serà un canvi radical. Radical, perquè la ciutat necessita començar a ser una referència a nivell mundial a nivell de patrimoni. I no només cal ser-ho, sinó semblar-lo. I encara que som ciutat de patrimoni mundial, no ho semblem. Per tant, treballem conservació, treballem museïsació i treballem rehabilitació de patrimoni per ser, de veritat, i semblar-ho
una ciutat patrimoni mundial, perquè tenim molt patrimoni molt important, però no l'hem posat en valor prou. Acabo amb una pregunta més de l'àmbit polític. Vostè ha viscut una experiència que déu-n'hi-do en aquest mandat municipal, a nivell intern, amb En Comú Podem, després també dins del govern. S'ha quedat del govern quan va haver-hi el canvi, el nou govern, el mes de juny. L'experiència viscuda prou satisfactòria? Té ganes de seguir o té clar que el juny del 23 o el maig del 23 ho deixarà? La política és complexa i més a l'Ajuntament de Tarragona. Jo vaig haver de prendre una decisió que era fer cas al meu partit i deixar el govern, deixar tot, els projectes i al final perjudicar el govern municipal de la ciutat o anteposar la ciutat als interessos de partit que només anaven en la direcció del rèdit electoral. Sempre parlaven, no?, de què passarà a les eleccions. Per tant, sempre amb aquests càlculs que fan d'electorals, jo per mi abans va la ciutat. Per tant, el meu compromís va ser amb el projecte, amb el programa d'esquerres que tenim i amb, en aquest cas, el patrimoni de la ciutat. Seguiré? No ho sé. El que està clar és que no acabarem tot el que voldríem en aquesta legislatura i, per tant, bueno, el que vingui després, sigui jo o sigui un altre, haurà de continuar en aquest sentit perquè, si no, anirem molt malament. Però no descarta de seguir en política, veig. És que no ho sé. Amb una altra formació política, entenc. Jo ara mateix estic pensant en aquesta legislatura que prou feina tenim. I no l'he parlat de moltes coses, sé que no tenim temps, però me queda per parlar, per exemple, del pretori, que farem pretori, fòrum colonial... Per tant, tenim temes. Doncs miri... Hi ha molta feina. Doncs li emplaço amb una altra entrevista, perquè està clar que avui no ens ha donat temps. Hem parlat gairebé durant mitja hora de tots els temes patrimonials, així que l'emplaço amb una altra entrevista a Herman Pinedo, el conseller responsable de l'àrea de patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona. Amb l'excusa una mica l'hem convidat avui perquè s'apropa aquesta data simbòlica del 30 de novembre. Herman Pinedo, moltes gràcies, molta sort. A vosaltres, gràcies. Que vagi molt bé. Avui parlant de patrimoni amb Herman Pinedo en aquesta segona part del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.